Avui és un gran dia per les Terres de l'Ebre, per Catalunya i per Europa. Després d'una gran feina de col·laboració i entesa amb la Plataforma en Defensa de l'Ebre i un conjunt transversal d'eurodiputats i eurodiputades catalans, hem aconseguit fer un pas important per la pervivència dels deltes europeus i per situar en l'agenda política catalana aquest tema. El Delta de l'Ebre és un territori únic pel seu valor ecològic, però alhora especialment vulnerable davant de les grans amenaces com són la manca de sediments i de canvi climàtic. Després d'uns mesos d'anàlisis i d'estudi, de visites al territori, de reunions amb la societat civil i amb la comunitat científica i amb webinars, després d'aquest profund procés de reflexió, hem redactat aquest manifest que avui enviarem a la comissió i que ha rebut ni més ni menys que el suport de 84 eurodiputats i eurodiputades i de més de 50 associacions d'arreu del continent. És un manifest en el qual exigim a la Comissió Europea una visió holística dels deltes a nivell europeu i una gestió integrada de les conques hidrogràfiques. Reivindiquem la necessitat d'elaborar un pla europeu de restauració i recuperació dels deltes que sigui d'obligat compliment en els estats. Els deltes han de ser una prioritat cabdal per a Europa, perquè segurament sigui aquí on es lluiti la primera batalla contra el canvi climàtic, i a Catalunya en tenim un clar exemple. Hem de posar totes les energies i totes les nostres forces en aquesta batalla i ho hem de fer totes plegades, perquè salvar el delta és una qüestió de país i és una qüestió europea.